El guardó corresponent al Premi Internacional correspon al programa d'alfabetització Jo sí puedo. Aquest reconeixement es fonamenta en el compromís de desenvolupar en pro dels sectors més desfavorits de la societat, el poble analfabet, que l'ha convertit en un exemple del que és i significa alfabetitzar i s'ha convertit en un exemple de metodologia didàctica per l'aprenentatge de la lectoescriptura com a procés de formació crítica i alliberadora. La capacitat de compartir arreu del món la positiva experiència adquirida en l'alfabetització social nascuda a Cuba i que l'han fet present a l'Àfrica i a Centro i Sud-amèrica, on han alliberat a milions de persones de la incultura. L'aportació a la reflexió sobre l'objectiu social de l'educació cobra les portes a l'anàlisi freirià de compromís per treballar per un món més just i humà i on l'educació, l'alfabetització lingüística, cultural i política són les claus de volta imprescindibles per a aquesta transformació. La gran quantitat de persones d'arreu del món que s'han involucrat generosament a fer possible que els seus germans puguin gaudir de la riquesa de l'alfabetització, que els permeti fer créixer com a persones lliures. Vol aquest jurat deixar constància de la seva satisfacció d'haver-ne format part i fa vots per la continuïtat del premi. I perquè així consti, signem el present. Girona, 13 de novembre del 2012, Josep Callés i Franc i Maria Gràcia Serrat. Demanem la presència de Leonel Arrell, per favor. Preguem la presència de Sebas Parra, del senyor Sebas Parra, per glossar el programa d'alfabetització Jo sí puedo. Bona nit. Director dels Serveis Territorials de l'Ensenyament, degà de la facultat, president i companys i companyes de l'Associació de Mestres 68, amics i amigues, us he de dir que em complau molt i em sento molt honorat participant en aquest acte de lliurament dels Premis Mestres 68, enguany, i concretament presentant l'atorgat al mètode d'alfabetització Jo sí puedo, un mètode creat per la senyora Leonela Inés Relis Díaz, cubana en ascendència catalana, doctora en Ciències Pedagògiques, assessora acadèmica de l'Institut Pedagògic de Llatinoamèrica i el Carib, i per sobre de tot, i això és el que m'interessa ressaltar més, persona humil i mestra per vocació, pràctica, passió i militància, com molts i moltes de nosaltres, que avui ens honren la seva presència. Dic que em complau molt perquè per alguna gent de la meva generació, Cuba ha estat una font d'ensenyances en l'àmbit de l'educació i en l'àmbit de la solidaritat internacionalista, entre d'altres. Això no és fruit de cap opinió personal o de formació ideològica. L'últim informe de seguiment de l'educació per a tots al món 2012 de la UNESCO, que es va presentar a l'octubre del mes passat, diu que Cuba ocupa el lloc 16 entre 120 estats del món pel que fa a l'anomenat índex de desenvolupament de l'educació per a tots. Aquest índex, com sabeu, combina la taxa d'escolarització en primària, la taxa o índex d'alfabetització de persones adultes, la paritat i igualtat de gènere i la taxa de pervivència escolar fins al 5è grau, allò que la UNESCO anomena educació fonamental. En aquesta classificació, Cuba és la primera nació d'Amèrica Llatina i el Carib i supera a països rics com Estats Units de Nord-Amèrica, Dinamarca, Austràlia, Bèlgica, Alemanya o Israel.
L'informe també avala la gran inversió material en educació que realitza Cuba, el 9,3% del seu PIB, Producte Interior Brut, enfront del 4,1% de mitjana a la regió. Recordem que Catalunya mai no hem passat del 3,9%. El mateix mes passat d'octubre, un estudi de l'Organització Mundial de la Salut assenyalava que la mortalitat infantil en Cuba es manté en el 4,7 per mil, una de les xifres més baixes del món. L'estudi recorda que la mortalitat infantil s'ha reduït del 35,9 en 1960 al 4,9 en 2011, malgrat que es veu afectada des d'aquests 50 anys per un bloqueig econòmic i comercial imposat pels Estats Units de Nord-Amèrica. I què podem dir de la cooperació cubana en matèria de solidaritat internacionalista? Tant que jo avui necessitaria un temps que no tenim. Però no puc deixar de citar dues experiències. La primera en l'àmbit de l'educació universitària. L'Escola Llatinoamericana de Medicina de l'Havana, creada el 1999, ha format més de 24.000 metges de 116 països. Països d'arreu del món, però fonamentalment del sud empobrit. Aquests 24.000 metges són becats pel govern cubà amb el cost de l'educació, l'allotjament, l'alimentació i els llibres i materials didàctics. I no és l'única universitat de ciències mèdiques que practica aquesta eloqüent solidaritat internacionalista. Enguany, aquest curs que hem acabat, recordeu que el calendari és una mica diferent al nostre, prop de 11.000 estudiants s'han doctorat en medicina als centres universitaris cubans, dels quals 5.315 són de nacionalitat cubana i 5.694, més de la meitat, els restants, procedeixen d'altres 59 països, entre ells 127 d'Estats Units de Nord-Amèrica. Us imagineu que les nostres facultats d'infermeria i medicina, més de la meitat dels titulats, fossin estudiants becats procedents majoritàriament de països pobres? Paral·lelament, Cuba aporta milers i milers dels seus professionals de la salut a cooperar a moltíssims països d'arreu del món, des de la missió en Barrio Adentro de la República Bolivariana de Venezuela, que acaba d'inaugurar el centre número 556 de diagnòstic integral, similars als nostres centres d'atenció primària, en el marc de les polítiques governamentals de fer possible l'accés universal de la població a una sanitat pública, gratuïta i d'excel·lència, a l'Operació Milagro, que ha permès a centenars de milers de persones de tot el continent americà recuperar o millorar la visió. Per posar un exemple, metges nicaragüents i cubans han realitzat durant els primers 10 mesos del 2012, 10 mesos, prop de 20.000 intervencions quirúrgiques oftalmològiques per a retornar la visió a igual nombre de pacients. El segon exemple que voldria posar es refereix a la cooperació internacional en la lluita per l'erradicació de l'analfabetisme i, concretament, des de la multiplicació a partir de 2001 del mètode audiovisual Jo Si Puedo, un mètode ràpid i econòmic per ensenyar a llegir i escriure a qualsevol persona analfabeta. Amb aquest mètode, distingit per la UNESCO amb dues mencions honorífiques 2002 i 2003 i el Premi d'Alfabetització 2006, s'ha pogut erradicar l'analfabetisme absolut a tots els països integrants de l'ALBA, l'Alternativa Bolivariana de los Pobles d'Amèrica, alfabetitzant-se, per exemple, 1.484.543 persones a la República Bolivariana de Venezuela, deixant l'índex d'analfabetisme en menys de l'1%. 824.111 persones a l'Estat Plurinacional de Bolívia, rebaixant a un 3,7% la taxa d'analfabetisme. 425.197 a Nicaragua, tancant en un 4,1%, etc. En aquests moments, el Jo Si Puedo està cooperant en l'erradicació de l'analfabetisme arreu del món, des de Namíbia a Buenos Aires, passant per Vulcania, una petita localitat australiana de prop de 700 habitants, la majoria aborígens.
Recordem que Austràlia és el segon estat del món pel que fa a l'índex de desenvolupament humà, en una despesa en educació del 4,5% del seu PIB. Malgrat això, entre el 50 i el 60% de la població aborigen és analfabeta. I no puc deixar de citar aquí l'alfabetització a càrrec de l'Associació d'Educació Popular Carlos Fonseca Amador, de la comunitat indígena Rama Creole de la illa Ramacai del municipi de Bluefields, que es declararà territori lliure d'analfabetisme en celebració del 25 aniversari de l'agermanament a la ciutat de Girona. Tot plegat en el suport de les alcaldies de Bluefields i Girona i diverses universitats i organismes nicaragüents, i que és un molt bon exemple de com la solidaritat i la cooperació en l'àmbit educatiu agermana i millora la relació i el diàleg respectuós entre els pobles. He parlat d'aquests exemples només per a destacar que el Premi Mestre 68, atorgat al mètode d'alfabetització cubà Yo Si Puedo, entenc que reconeix les virtuts del mètode, naturalment, i alhora, i sobretot, reconeix la tasca desenvolupada pel govern i el poble de Cuba, personificat en la pedagoga doctora Relis, creadora del mètode, a l'hora de facilitar de manera solidària el seu ús i aconseguir resultats significatius en l'erradicació de l'analfabetisme arreu del món. En aquest moment, en 26 llengües diferents, s'han alfabetitzat més de 7 milions de persones. I en un temps on al nostre país assistim al desmantellament de l'educació pública i la cooperació internacional, entre d'altres, seguint els dictats de la banca i les grans corporacions, és saludable i necessari recordar que tenim alternatives, que la resignació no és l'única opció i que un altre món segueix sent possible i més que mai necessari. I per acabar vull pensar també que aquest Premi Més 68, atorgat al mètode Yo Si Puedo, pot ajudar-nos, en paraules de Paulo Freire, a transformar les dificultats en possibilitats. Com? Obrint una modesta escletxa en el mur mediàtic que ens oculta i manipula la realitat de manera tan barroera, fonamentant l'analfabetisme polític i la manufactura de l'idiota col·lectiu pròpia de les nostres democràcies, tan ben informades i comunicades gràcies a noves i avançades tecnologies. L'entorn cooperatiu solidari de Yo Si Puedo, doncs, fa que sigui més que un mètode, fa que sigui també un recurs per a desenvolupar la realitat i educar l'esperança, descobrint la capacitat que tenim les persones de transformar el món, objectius fonamentals d'una educació alliberadora, segons Paulo Freire. Moltes gràcies, doncs, al jurat i a totes les persones que avui heu volgut participar d'aquest reconeixement. El senyor Josep Maria Serra, el senyor Degà i en Josep Callís, el periodista del Premi a Leonela Reis. Té la paraula la senyora Leonela Relis. Bueno, la senyora Leonela Relis primero tiene que recuperarse, porque aunque no entiendo perfectamente el catalán, lengua dulce y maravillosa, me ha llegado al corazón las palabras de las queridísimas colegas que hoy han sido reconocidas por este premio. Felicidades a las dos. Realmente a la labor que realizan tan meritoria. Ante todo agradecer
esta invitación y agradecer a quienes nos acompañan en la presidencia, que honran este momento. Nosotros queremos agradecer también a los admirables amigos de Casal de Amistad con Cuba, Julio Trigo, a todas las distinguidas autoridades de Cataluña y de Girona que han participado, y por supuesto a esta prestigiosa Universidad de Girona. Inestimables amigos y amigas, sin grandes amigos no se pueden hacer grandes obras. Decía el más universal de los maestros cubanos, José Martí, quien también escribió en sus versos sencillos: si dicen que del joyero tome la joya mejor, tomo un amigo sincero y pongo a un lado el amor. El valor de la amistad ha sido exaltado por sabios y poetas de todos los tiempos. Como una virtud veían la amistad los filósofos griegos. Para Aristóteles, esta nace del bien. Para Cicerón y Séneca, la amistad es armonía, buena voluntad y afecto. Platón sentenció: no dejes caer la hierba en el camino de la amistad. Y hoy ustedes, queridos amigos y amigas, están dejando caer flores en el camino de esta bella amistad entre nuestros pueblos y países, Cuba y Cataluña. Están sembrando solidaridad, que no es más que buena voluntad y afectos. Esta prestigiosa Universidad de Girona siembra igualmente amistad con la educación cubana y con sus educadores. Hace más de medio siglo, Cuba realizó la mayor de sus epopeyas socioeducativas, la Campaña Nacional de Alfabetización. En esos momentos, toda Cuba se convirtió en una gran escuela, donde el que sabía enseñaba y el que no, aprendía. Estuvimos acompañados por otro precepto martiano en el que dijo: al venir a la tierra, todo hombre tiene derecho a que se le eduque y después, en pago, el deber de contribuir a la educación de los demás. Pero en aquel año 1961, Cuba no estuvo sola. Hubo una amistad visible, alentadora, desde Venezuela, México, Panamá, Guatemala, Uruguay, Ecuador, Colombia, Argentina, República Dominicana, Costa Rica, Nicaragua y de algunos países asiáticos y europeos, entre los que se destacó España y en particular Cataluña. Vinieron a Cuba maestros, estudiantes y hasta niños, como prueba inequívoca de amistad y de solidaridad. Vencieron toda clase de obstáculos para concretar esos hermosos valores que debieran adornar hoy al mundo: la amistad y la solidaridad. Vinieron con la clara conciencia de que luchábamos también por ello. Por ellos. ¿Y qué está haciendo Cuba hoy? ¿Y qué está haciendo el Yo Sí Puedo? Pues Cuba no hace otra cosa que saldar una deuda. Así lo ha considerado el líder de la Revolución Cubana, Fidel Castro Ruz, ideólogo y promotor de todos estos propósitos de alfabetización, cuando dijo: ser internacionalista
es saldar nuestra deuda con la humanidad. Porque la flor de la solidaridad, la capacidad de sacrificarse por los demás en su pueblo y fuera de su patria, es la más hermosa de todas. Y miren, si la amistad es hermosa, que hoy estamos aquí recibiendo este premio Maestro 68 por hacer gustosamente este trabajo, por contribuir al bien ajeno, por hacer lo que nos corresponde como buenos amigos. Este premio nos honra y es una muestra de que en ustedes Cuba tiene amigos, de esos que profesan la amistad durante toda la vida. Esta generosidad de vosotros nos induce a continuar esforzándonos desde nuestras limitaciones económicas de forma infatigable para, con vocación solidaria, tratar de lograr que desaparezca de nuestra región latinoamericana y caribeña y africana, y si fuera posible, de la faz de la tierra, el analfabetismo. Discúlpenme por no comenzar como se acostumbra con palabras de agradecimiento. Sin embargo, eso es lo que he deseado hacer desde el comienzo. Darles las gracias, nuestras más sinceras muestras de gratitud y agradecerles profundamente por este inolvidable momento. En sueños he venido infinidad de veces a Cataluña. Con esta invitación se hacen realidad los sueños de esta maestra cubana. Muchas gracias. Discúlpeme, pero un poquito más, lo que estoy es tratando de llegar al final. Y el Yo Sí Puedo anda hoy por más de 30 países tratando de hacer realidad esas ideas. Cuando nació, como casi todo al nacer, era una semillita muy pequeña, pero hoy, gracias al esmerado cultivo colectivo de Cuba y de los países donde se aplica, ya germinó y ha crecido, aunque como los hijos, requiere de cuidados sistemáticos que lo enriquezcan y perfeccionen constantemente, pues como obra creada por seres humanos no es perfecto. Eso es lo que hace el programa cubano Yo Sí Puedo, ser solidario y amistoso con aquellos países que presentan una de las mayores injusticias sociales, el analfabetismo. Su nombre trata de imprimir optimismo a los participantes y de contribuir a eliminar o al menos disminuir los síntomas de culpa, frustración, temor que influyen tanto en la incorporación como en la prosecución en la alfabetización. Con el nombre Yo Sí Puedo tratamos de dar un carácter personológico al proceso alfabetizador para que cada uno sienta que se trata de él. Las motivaciones individuales tienen una base altruista y se trabaja constantemente por el nosotros. Este programa se caracteriza por su enfoque humanista, esperanzador y optimista. Consideramos que el trabajo con alegría se convierte en motor propulsor de la asistencia, retención, aquí así como la obtención de buenos resultados. Como es sabido, durante más de 6 décadas, la UNESCO ha velado porque la alfabetización conserve un carácter prioritario en los programas educativos nacionales e internacionales, con miras a hacer realidad la visión de un mundo alfabetizado para todos. Sin embargo, este derecho humano, que constituye la base del aprendizaje a lo largo de toda la vida, todavía no está garantizado, aunque se conoce que la alfabetización, por su capacidad de transformar la vida de las personas,
resulta esencial para el desarrollo humano y social. Un principio rector de nuestro programa es el de alcanzar unidad entre lo instructivo, educativo y desarrollador mediante la articulación de lo cognitivo y afectivo, lo que debe ser comprendido y aplicado por quienes lo ejecutan, que, como se sabe, son los propios países, conociendo a sus participantes. El programa está conformado por 4 sistemas estrechamente relacionados. El método de enseñanza a la lectoescritura emplea como recurso mnemotécnico la asociación de los números con las letras en correspondencia con un estudio realizado, ya que los participantes dominan, gracias a la praxis social, la aritmética. Como sabemos, el analfabetismo es una consecuencia de las inequidades e injusticias sociales y de la no existencia de educación para todos. Por tales motivos, el Yo Sí Puedo pone en práctica un modelo pedagógico flexible y contextuable a las realidades histórico-concretas de los países, más allá de concepciones políticas, religiosas, filosóficas, lingüísticas, geográficas, culturales y hasta pedagógicas, por lo que ha llegado, gracias a la solidaridad intelectual, a las diferentes lenguas vehiculares y autóctonas, es decir, originarias, así como a disímiles contextos. Estamos convencidos de que en una comunidad alfabetizada existe mayor dinamismo hacia el trabajo colectivo, se facilita el intercambio de ideas y se contribuye al debate para los cambios. Como este mundo no es ajeno, sino que es nuestro mundo, todos estamos llamados a cuidar de la educación de nuestros pueblos para poder convivir en paz, armonía y afecto. Por eso, como diría el maravilloso escritor colombiano Gabriel García Márquez, no es demasiado tarde para construir una utopía que nos permita compartir la tierra, y ese ideal es alcanzable si logramos aunar voluntades. El pueblo cubano, nuestro gobierno, el Ministerio de Educación, la Universidad Pedagógica Enrique José Varona y el Instituto Pedagógico Latinoamericano y Caribeño y todos sus educadores, en especial esta servidora, nos sentimos honrados con este premio y continuaremos, por supuesto, adelante, demostrando que hasta lo imposible es posible si existe la solidaridad y que alfabetizar sí se puede, porque solo a través de la cultura se podrá dar luz a los pueblos que carecen de ella. Muchísimas gracias. Por el peso del sufrir.
sin mañana. Qué triste, soy de la lluvia, en los techos de cartón. Qué triste, vive mi gente, en las casas de cartón. Cicatrices millonarios de lombrices, y por eso qué triste viven los niños en las casas de casas de carbón.